d'energia és parlar d'empoderar l'economia. I, si em permeteu, deixeu-me abans fer una prèvia. Abans de la transició energètica hi ha el principal repte moral del segle XXI, que és el canvi climàtic. I el canvi climàtic, diguem que és l'espai en el que el conflicte, altres vegades el conflicte havia estat capital-treball, hi ha un conflicte capital-gènere, però hi ha un conflicte capital-biosfera. I és el gran conflicte del segle XXI que solapa amb la resta de conflictes preexistents. Per tant, tenim un repte que és com reconnectem amb la biosfera com a espècie, com a humanitat, ara que estem entrant en l'antropocè, que és aquesta nova era de desaparició massiva d'espècies, equivalent a altres èpoques de desaparició massiva d'espècies. I al costat d'aquest principal repte moral, us diria que hi ha el repte de la transició energètica. I aquí, permeteu-me que afegeixi, què ha estat l'energia al llarg de la història de la humanitat? Un factor de control i de poder. I quina ha estat la relació de les ciutats amb l'energia? Les ciutats han estat embornals energètics, sumideros energèticos. És a dir, un lloc on es consumia molta energia, molts aliments, moltes coses produïdes a quilòmetres de distància, i al final eren aquest forat. I en els darrers anys un forat on a més hi ha mala qualitat de l'aire i on hi ha degradació de la vida de la gent que habitem a les nostres ciutats i als pobles, però particularment a les ciutats.